Per favor, deixeu la pista lliure. Sí, també passa a vegades per poc de I ara de Michel, Doctor Fabio Campos. I na fotografia del Mario Villacet. Pensava que era a l'Emma. Che di grande però non so come Aquest no m'han de mirar, el sortint de Maria José, ara sortiran dos de tot. Faran 700 metres del mateix dia, pot ser Les pròximes carreres seran d'iniciació masculí i d'iniciació femení. Faran i podran una volta de circuit més. I no pot. En Joan no vol, s'ha quedat aquí. no s'ha d'esclaçar com va veure. El que els agrada. Que tenim també el que cor, també. Ah, que el te van endur els reis, de la càmera. No. Ah, sabia. Per encendir, jo faig de sentir una guitarra amb el Mira, tu que vols? Són els d'aquí, anar a veure les... El que passa que tarda molt a partir. Donaran sortides de carrera d'iniciació femení 2003-2004 i 2006. Una volta de circuit B. Tu fazes um para mim van. Comparteixo, eu já chamo a cobrar o vídeo e não l'han partit. No, a casa no hi vaig. No, no hi vaig, aquí hi vaig. Sí, que entenc. Volen un pot de Sí, però
ritme tot el temps, però. La demora corrent super suau, molt a poc allà, una massa allà. Anem calentí això, més suau, aquí, més poc a poquet. Ani, falta un poc, ara, que no farà tot. Que se preparin les cortines de l'ESA del Benjamí masculí. Ah, Toni, va, Miquel. Venga, va, Miquel. Ah, no bajes, Miquel, no, venga. Respira, respira. Ara més enrere ven Tomeu. Vols en Tomeu, darrere. Sí. No cal ho vi passar? Sempre va darrere. Vinga, Tomeu! Tomeu és molt vago. No li diguis això. Venga, va, a tope. Joan, vas bé. Molt bé. Ah, Miquel, a tope. Joan, Miquel, vinga, esprinta. Entra, esprinta. Esprinta. Ja, vinga, esprinta. Vinga. Toma. Molt bé, vinga. Vinga, Xisco! Molt bé, Xisco. I Tomeu? No ve encara. Vinga, Tomeu. Vinga, Tomeu, molt bé. Vinga, arriba, vinga. Campeón. Molt bé. Mantenete sobre esta última. Hòstia, Álvaro. Vale. Eres fet... No, ara no deu per remar, tranquil, home. Que sí? Ho veus? Jaume. Que s'ho gust, espanyados, això. Ja està. Ho veus, Jaume? Ho veus el mar, Vinga, mar! No, ja he trobat aquí, home. Con veterans i cadetes. I en Marcos cadete no els votarà. Perquè si no seria vell. Ai, m'han caigut 5 buits, les meixetes. Oh, tio, on són? Sí. Que tenen ganes d'aigua. Esperau, per aquí. Jo no m'agradaria el meu. Posa la dins i posa. I ens agraden les cartes de la
Guarda, Scherlita. Grande, super il cioccolato. Non è Scherlita, non vai Ja, Nils, semua besar. Cara aku pengaji, Musuh langsung rodes. No! Ne toca con. Io dalmatava prima. Berti, ya kan? Mannen, sortida secret, kan ik klaar? Preparat. Jangan dicoki. Ahora del circuito. Kaya. Wow. Todos tem que correr, por favor. Pela direita del circuito. Pela direita. No cruzamos a pista, por favor. Pela direita del circuito. também, tu. Cisco, não vai de res. Minha Nils, não te vê tanto de rumo, hein? Noutras das feinas. Vamos. Per favor, eu guardo a nessa pista. Passa per mentre il lei deve fare curva alta. Mira que están por aquí. Primer y un gasto. Super guay.
taxis. Ja, gewoon wel hier filmen.